L'hoteler, mecenes i col·leccionista Jordi Clos ha rebut la medalla d'or al mèrit cultural per difondre la cultura i l'art de l'antiguitat, especialment de l'antic Egipte, i a la promoció del turisme a la ciutat. En el món de la cultura a Barcelona, avui no s'entén sense el turisme. I, evidentment, el turisme no s'entén sense la cultura. És per aquest motiu pel qual sempre he volgut imprimir el segell cultural a tots els meus projectes empresarials. En Jordi Clos ha col·laborat amb tots els alcaldes, amb Maragall, amb en Joan Clos, que éreu molt amics, has col·laborat amb l'Hereu i ara estàs col·laborant amb mi. Jo públicament, com a alcalde d'aquesta ciutat, crec que aquesta medalla és més que merescuda, però a més et vull donar molt, molt les gràcies per la feina que has fet, però especialment per la feina que faràs. Moltes gràcies. Clos va crear ara fa 20 anys el Museu Egipci de Barcelona. Dos anys abans havia fundat la Fundació Arqueològica, que du el seu nom i que ja s'ha convertit en un important instrument per a la investigació de l'Egipte faraònic. Ja l'han visitat més de 5 milions de persones. L'acte emotiu i de reconeixement s'ha tancat amb aquestes notes musicals.